Però aleshores vol dir que el Tribunal Constitucional pot modificar alguna de les qüestions que no estigui recorreguda, en aquest cas pel Partit Popular? Ho ha fet en moltes ocasions. Això era una expressió bastant graciosa del jutge Marshall dels Estats Units que deia no som els últims perquè siguem infal·libles, som infal·libles perquè som els últims. Llavors el Tribunal Constitucional fa el que li peta. I el que li peta és entrar en matèries que no estan recorregudes. Ja ho va fer amb l'Estatut, no estava recorreguda la immersió lingüística. El que va fer és de passada dir evidentment que es pot fer immersió lingüística, evidentment que es pot fer ensenyament en català en l'escola. Com també s'ha de fer en llengua espanyola i és un dret individual de cada ciutadà. Perdoni, aleshores, si vostès em diuen que presenten aquesta ILP perquè hi hagi una nova llei que blindi la immersió lingüística, com se salvarà aquesta llei que el Constitucional no pugui fer el mateix? Doncs d'una manera molt senzilla, fent el mateix que han fet els espanyols tots aquests anys. Quan el dicta la sentència del Tribunal Constitucional afecta a aquella llei que està recorreguda, no a la nova. Per tant, és anar guanyant temps, anar fent lleis successives que facin que la immersió lingüística continuï en les escoles perquè el Tribunal Constitucional estigui anul·lant lleis que ja no estiguin en vigor, que són anteriors. Senyor López Tena, anar guanyant temps fins quan i cap a on? Fins la independència. Perquè si no s'acaba el català a l'escola.